El primer recull de premsa l'hem d'enviar molt ràpid, a les 8:15, 8:20 s'ha d'enviar a Brussel·les. Ells reben allà els reculls de premsa de les 38 representacions. Hi ha una representació a cada estat i en els 5 estats grans hi ha una segona representació, en el cas de l'estat espanyol és aquí a Barcelona. Reben tots els reculls de premsa de totes les representacions i fan un recull intern amb els articles que ells consideren més importants, que és aquest, que està sobre la taula del president, dels comissaris, directors generals i la resta de funcionaris a les 9 del matí. Per això és molt important cada dia doncs, que nosaltres enviem aquest primer recull ben d'hora. Aquí, com veus, hi ha de tot, articles que venen dels 27 estats membres, amb totes les llengües que puguis imaginar, oficials o no oficials, i és una miqueta la Bíblia a partir de la qual els portaveus, els 27 portaveus que hi ha, doncs, diguéssim que es plantegen el dia. Saben a què han de reaccionar, saben quin és una mica l'estat d'opinió a través dels mitjans europeus. Un cop ja hem enviat aquest primer recull, és després, amb més calma, fer un segon recull més extens, agafant tot el que hem trobat més en detall, de mitjans, no només dels grans mitjans, sinó també de mitjans comarcals. A les del matí es troben tots els portaveus i per videoconferència ens trobem els de premsa de les 38 representacions. Comencen explicant què és el que hi ha a explicar aquell dia. Primer es presenta què hi ha a vendre, diguéssim, aquell dia als periodistes. Després es parla de quins temes s'ha de reaccionar, què és el que ha sortit a la premsa l'últim dia o els últims 2 dies i quines són les possibles preguntes que pot haver-hi, qui les respondrà i com les respondran. I per últim es dona accés via a les representacions, que poden dir, doncs mireu, estigueu alerta perquè aquí a nivell local ha tingut molt d'impacte tal notícia, hi ha hagut una reacció doncs, en aquest sentit o en aquest altre sentit de les autoritats locals i és possible que hi hagi premsa al nostre país que en la roda de premsa preguntin. Llavors, estigueu alerta i diguéssim que prepareu-vos la resposta. Reprenem la qüestió formulada en aquesta edició d'Europat. Quina font d'energia és la més utilitzada a la Unió Europea per generar energia? La tercera possible resposta dona com a solució l'energia nuclear. A la Unió Europea, l'energia nuclear es coordina a través del programa Euratom. Durant un temps va semblar que l'opinió pública havia sepultat el futur de les energies nuclears, però les necessitats energètiques d'Europa han fet que el debat sobre el seu ús torni a reobrir-se amb nous arguments. Però, independentment del debat, el cert és que l'energia nuclear, a banda de ser pràcticament infinita, també genera una gran quantitat d'energia. A més, els científics treballen per aconseguir la fusió, que no només aconseguiria més energia, sinó que seria sense residus. Així que no oblidem, però, que les plantes actuals d'energia nuclear sí que en generen de residus. Tot i així, continua sent un ferm candidat a ser la resposta correcta. Però encara ens queda una darrera resposta per comentar. La veurem després de dedicar el nostre minut a la següent secció, que és l'IF. En aquest espai del programa imaginem com seria la nostra vida si no existís la Unió Europea, agafant com a referència algun dels temes abordats en el programa. Avui, per exemple, hem tractat la notícia sobre l'assistència sanitària en un estat membre diferent al propi i a rebre el reembors d'una quantitat equivalent al que ens hauria costat en el nostre país. Si no existís la Unió Europea, tampoc disposaríem de la targeta sanitària europea, que ens permet rebre tractament bàsic quan ens trobem de viatge en un altre estat membre de la Unió Europea. A més, sense la Unió Europea no podríem rebre tractament en un altre hospital d'un altre país i tenir dret al reembors del que ens hagi costat. És a dir, que haurem de pagar quan viatgem a un altre país, quan rebem atenció sanitària, però tenim dret a que ens retornin els diners que hem pagat un cop haguem tornat en el nostre país. I és que, a diferència del que passa a d'altres països, com per exemple als Estats Units, rebre atenció sanitària és un dret universal. En definitiva, si no existís la Unió Europea, rebre assistència sanitària en un altre estat seria complicat i segur més car de dur a terme. Fet el comentari de l'IF, només ens queda ara un altre comentari, el de la darrera possible resposta a la pregunta formulada en aquesta edició d'Europat. Recordem-la. Quina és la font d'energia més utilitzada en la Unió Europea per generar energia? La quarta i última possible resposta dona com a solució les energies renovables. De totes les possibles respostes que hem donat, les energies renovables són les més recents i, a banda de la nuclear, les úniques que són 100% infinites. Sota aquest nom trobem, per exemple, les energies solar i eòlica. A més, les energies renovables no generen contaminació, de manera que són una aposta de futur per la Unió Europea, que vol augmentar-ne el percentatge per combatre així el canvi climàtic. Però, com hem dit, les fonts d'energia renovables són les més recents. Hauran tingut temps de desbancar les altres fonts d'energia i situar-se en primer lloc? Molt difícil. Amb aquest donem per acabat els comentaris sobre les possibles respostes a la pregunta formulada en aquesta edició d'Europat. Ens queda, com sempre, saber quina és la correcta. Això serà al final del programa. Precisament, revisant el MySpace del Parlament Europeu, hem trobat un vídeo que, a banda de divertit, pot ser útil per a algun científic. Es tracta del vídeo promocional de les accions Marie Curie, un programa que dona suport als joves investigadors. A la seva pàgina web s'hi poden trobar oportunitats de treball, múltiples informacions i, com no, es presenta d'una manera molt curiosa. Hem arribat al final del programa, de manera que anem a resoldre la pregunta formulada en aquesta edició d'Europat. Quina font és la més utilitzada en la Unió Europea per generar energia? La resposta correcta és la tercera. L'energia nuclear és la font d'energia més utilitzada a la Unió Europea per generar energia. En total, l'energia nuclear significa el 30% de l'energia produïda pels Estats membres. En segon lloc, trobem el carbó, amb un 22%, i en tercer, el gas, amb gairebé un 20%. En últim lloc queden, per tant, les energies renovables, amb només un 15% de l'energia total produïda a Europa. Les dades sorprenen perquè demostren que les energies no renovables continuen tenint un pes determinant. Encara que, si es compleixen els objectius contra el canvi climàtic, l'ordre podria variar. I és que un dels objectius implica que l'any 2020 les energies renovables han de significar el 20% de l'energia produïda a Europa. Si ho sumem a la disminució de l'ús de combustibles fòssils, podria ser que en el futur les energies renovables passessin a ocupar el segon lloc. Tant de bo sigui així. Coneguda la resposta, ens despedim, ens veiem la setmana vinent amb nous continguts. I recordeu que si ens voleu tornar a veure ho podeu fer a internet, si aneu a YouTube i busqueu el nom d'Europat en el cercador. Fins la propera, europeus!